carnaval. Això, això, i si us sembla bé, anem per feina. El nostre rei Carnestoltes, acompanyat pel senyor i la senyora Potato, us dona la benvinguda. Diu el rei Carnestoltes que ara vosaltres sou els que heu d'ensenyar les vostres disfresses que heu fet aquests dies. Així que els alumnes de P3 podeu donar la vostra volta tot seguint el ritme de la música. Yeah.
Thank you.
Hallelujah.